Hem de sumar esforços. Hem de retornar la raó de ser d'aquesta casa. Arribar on ningú arriba. Fer on molts no poden fer. A Castelló li ha anat bé quan la Diputació ha sigut visible. A la província li ha anat bé quan aquesta Diputació ha alçat la veu per a cridar als quatre vents que Castelló també existeix i que mereix tota l'atenció. Amb els peus en la terra i la vista al cel vinc a potenciar aquesta gran institució des de la humilitat amb la seguretat de que el treball i l'esforç sempre porten fruits, amb força, amb respecte, moderació i transparència. Mai he tingut les coses fàcils. Vos promet que el meu equip i jo posarem sempre per davant de qui faig falta l'interès de Castelló i dels castellonencs. No veig el moment de començar. Les portes d'aquesta Diputació estan obertes als castellonencs, perquè a ells i només a ells ens debem. La diputació és ajuntament d'ajuntaments, però sobretot és altaveu, és escut, és palanca per a fer el salt al futur. Caminem tots junts per a construir la millor província. És moment de retornar-li el lideratge que aquesta gran terra mereix. És l'hora de que les paraules passen als fets. La millor forma de construir el futur és creant-lo. I el meu equip i jo ja hem començat. Moltíssimes gràcies.